hi ha el senyor Torregrossa? Sóc aquí, Joan. Estic preocupadíssim. M'està passant una cosa horrorosa. I tot per culpa del cinturón. Quin cinturón? No em refereixo al cinturón perquè em caiguin les calces, no. Perquè ara, a casa, al carrer de casa, hi volen fer passar un cinturón de ronda. I, esclar, No fotis. al passar el cinturón de ronda, unes passetonetes i al carrer. 20.000 pessetes, apa. I a dormir a la Rambla, perquè això s'arregla d'aquesta manera. Jo, nois, jo no ho entenc. Amb 20.000 pessetes que pots fer la meva dona? Oh, diu, potser amb 20.000 trobarem una entradeta. Si aviat ho valdrà l'entrada d'un cine, 10.000 pessetes. Doncs res, no hi ha res a fer. La meva dona ja feia temps que jo li deia, ens trauran. Que no veus les excavadores, que ja les tenim aquí? Ella, que no. Doncs vaja. Doncs mira, ara ja fora. I ara què faré? I ara, doncs mira, esperant, aviam què hem de fer. La teva dona què diu? La meva dona, el que vol ara, diu, mira, de moment, el que podem fer és anar a viure a casa de la meva germana. La seva germana està casada. El seu marit es diu Jonàs i tenen 10 criatures. Collons. I 10 criatures són moltes criatures. Perquè, veuràs, jo no sé, a mi m'agraden les criatures. És bonic tenir criatures, però anar-les tenint a poc. Això mateix. Que les vagis païnt. Ara, si de cop i volta et claven 10 criatures, no hi ha qui ho aguanti, això. Ningú ho aguantaria. No ho compreneu? Sí, Joan. La teva dona ho hauria d'entendre. Doncs ella, que li tinc mania, que no l'he pogut veure mai, ni amb ella ni el seu marit, i amb el seu marit no hi he tingut mai res, ni una discussió. Mai heu discutit. Una vegada sí, Una vegada ens les vam tenir. Ah, sí? Quan va tenir l'última criatura, jo li vaig dir, escolta, Jonàs, tu el que has de fer de tant en tant és vestir-te, Home, esclar, li has d'avisar amb un home així. Doncs res, ara ens trobem d'aquesta manera i no hi ha res a fer. I és que el Jonàs, a mi no em cap al cap, perquè hi ha que veure que és petit, Sembla mentida que un home així tingui aquest nervi. 10 criatures. Com és que té tantes ganes? És com un hobby. Ell tenir criatures és com un hobby. Ha anat al metge? El metge li va dir que necessitava un hobby i no para. I això no pot ser. Això i la pesca. La pesca també. Se'n va a pescar de tant en tant, té una moto. Bueno, si en volem dir una moto, o és un trasto, allò. Un tros de ferro amb una matrícula. Aquí la va matricular, aquella moto, i la cuida i la neteja. Hasta s'hi ha posat un cinturón de seguretat a l'animal allà. No hi ha ningú que vagi amb moto. Doncs ell allà, ben amarrat. I quan baixa de la moto, la lliga amb un arbre, ja la pot anar lligant amb la cadena, que sempre li roben. Li roben la cadena perquè la moto no la vol ningú, saps? Però res, ell a pescar, com sigui a pescar. I això sí, l'endemà, quan em veu a mi, sempre fent el pavero, tu ahir un mero, i m'ensenya el braç, una rajada, i em fa així amb el braç, que a vegades en comptes un peix sembla que em senyala una botifarra. Però vaja, jo que vols que li digui? És un bon pescador. Jo no me'l crec. Per què? Perquè vaig a casa seva i el que veig són 3 xanguets. És el que fa, que és un criminal, només mata els petits. No es pot fer això, i encara em diu, bueno, però aquest és fresc. No és com el que et menges tu, que és congelat. Animal, com vols que congelin un xanguet. Per congelar un peix s'ha de tenir les vides reglamentàries, home. Doncs ell no se'n sap avenir. Ara, un dia amb en Jonàs n'hi va passar un cas terrible. Li va picar un peix gros. Un peix? Sí, un peix. Que havia d'anar molt distret d'aquest peix, per picar amb el Jonàs. Doncs se li va enganxar l'arma. I l'altre
l'altre, que és poca cosa, doncs un altre hauria deixat córrer, oi? Doncs el burro aguantant la canya, i el peix estirant, ell aguantant, el peix estirant, i al final va guanyar el peix. Ja tens el Jonàs de cap a l'aigua sense saber nedar. I què li va passar al teu cunyat? Va anar per a Arenys. El pòsit de pescadors el van trobar a les 7 del matí. Una hora més tard ja el subasten amb una panera.